Hola, bon dia. Avui provarem de fer aquest experiment. El material que necessitem és una espelma, un encenedor, un plat una mica fondo i un vas amb aigua. Primer, el que hem de fer és encendre aquesta espelma amb l'encenedor. Quan la tenim encesa, la deixem al centre del plat i usarem una mica d'aquesta aigua. ¿Qué era después? Ara que ja tenim posada l'aigua, el que comprovarem és que quan tapem l'espelma anirà consumint l'oxigen. Quan s'ha consumit tot l'oxigen, hi ha un canvi de pressió i per aquest motiu l'aigua que tenim al plat ha sigut absorbida pel got i ha pujat. I aquí veiem com el nivell de l'aigua ha augmentat. Si traiem el got, torna a baixar tota. Ara repetirem aquest mateix experiment, però al got amb aigua li tirarem una mica de colorant alimentari. Quan n'hem tirat una mica, agafem qualsevol utensili i barregem. Veiem que l'aigua ha quedat d'un color groc. Tirem l'aigua. Quan tapem amb el vas es consumeix l'oxigen i per això l'espelma s'apaga. I quan s'ha apagat, ara observem millor, perquè l'aigua és de color, l'aigua puja. El que succeeix en aquest experiment és que el foc ha de consumir oxigen a altres gasos perquè si no en té s'apaga. Aleshores, el que fem encenent l'espelma i tapant-la és que quan s'acaba l'oxigen que teníem dins del got d'aigua, que ara en aquest moment estava buit, s'apagava. A l'apagar-se hi ha un canvi de pressió que fa que aquesta aigua pugi cap a dalt i ascendeixi el volum d'aigua que hi haurà en el got, que en principi era nul, i descendeixi el que hi ha en el plat. Aquest grup està format per l'Adrián Cabanillas, l'Eric Martínez, que està gravant aquí darrere, i després jo, el Marc Global, i aquest experiment esperem que us hagi agradat.